arribat a temps. El nostre germà no hauria mort. Per què no vau venir quan més us necessitava el nostre germà? Ell esperava que el curaries, com a tants altres has curat. Però ja has fet tard. Està mort. Jo sóc la resurrecció i la vida. Qui creu en mi no morirà. I qualsevol viu que cregui en mi, encara que mori, viurà. Creieu el que us dic? Ja fa 4 dies, senyor, que Llàtzer fou sepultat en aquesta cova. Vam pregar a Déu perquè arribessis a temps. Ell esperava que el curaries. En la foscor dels seus ulls et cridava. Us estimava molt. És tan gran la nostra tristesa, Jesús, que creiem que Déu ens ha abandonat. No t'he dit que si creus veuràs. Creieu el que us dic? Creiem, senyor, creiem. Traieu les pedres. Senyor, t'agraeixo que m'hagis escoltat. Ja sé que sempre ho fas, però ho dic pels qui m'envolten, perquè sàpiguen que ets tu qui m'ha enviat. Llàtzer, aixeca't i